la torre de nou amb folre i manilles descarregada i el pilar de vuit carregat. Són els dos castells de gamma extra que es van veure ahir a la tarda a Vilafranca del Penedès. Els castellers de Vilafranca celebraven així l'aniversari del seu local, una actuació que en principi no estava prevista en el seu calendari. Des de feia 19 anys, per aquestes dates, els Verds participaven en la històrica Diada de la Mare de Déu d'Agost a la Bisbal del Penedès. Enguany, però, no hi han estat convidats. L'Ajuntament de la Bisbal ha reduït el pressupost per aquesta diada i la retallada ha deixat fora els de Vilafranca, una de les colles més potents de l'actual panorama casteller, i ha apostat per les dues colles de Valls i pels Minyons de l'Arboç. La decisió no ha agradat als Verds, que han acabat muntant una mena de diada alternativa en què també hi han participat els castellers de la Vila de Gràcia i els Nois de la Torre, i que, vistos els resultats, deixa el llistó molt alt a les colles que demà actuaran a la Bisbal.